L'Agència de Comunicació Local va ser pionera en el seu moment en la distribució d'àudios sincrònics mitjançant el satèl·lit Hispasat. Teníem un repte, però, que era la distribució d'aquests àudios no només per ones mètriques sonores, sinó també de manera sincrònica i asincrònica, relacionant en xarxa la producció de les diferents emissores municipals. I no només la producció d'àudios, sinó també intercanviar coneixements entre elles. Aquest era el repte que vàrem assumir per iniciar aquest projecte. La Sindicada és una plataforma que permet d'una banda l'intercanvi de continguts i de l'altra l'intercanvi d'informació o de coneixements. Pel que fa a l'apartat de continguts, s'intercanvien tres grans tipologies de producte. D'una banda, els productes, les produccions de Com Ràdio que es poden oferir a les emissores d'una manera asincrònica per emetre sense la continuïtat d'un directe. Una segona opció és l'intercanvi de produccions entre les mateixes emissores municipals i hi ha una tercera gran tipologia que són aquells productes que Com Ràdio fa específicament per ser emesos en emissores municipals i que per tant no emet a les seves programacions. Una de les característiques d'aquests productes, d'aquesta tercera tipologia, és que s'han dissenyat en funció de les demandes de les pròpies emissores municipals.